Bé, doncs, des de la Fundació Josep Pla, aquest any 2010, hem volgut participar en la celebració de l'any Vicenç i la nostra aportació ha estat precisament l'intent d'explicar en una exposició temporal i el seu catàleg corresponent la relació que hi va haver entre Jaume Vicenç Vives i Josep Pla. L'historiador i l'escriptor van tenir una relació curta però molt intensa, que va durar gairebé o una mica més de 10 anys i que l'hem volguda il·lustrar a base de documentació. Documentació molt important perquè molta d'ella o gairebé tota és inèdita i que bàsicament el que fem és ensenyar mostres del seu epistolari, l'epistolari que es van intercanviar al llarg de més o menys aquests 10 anys. A més de les cartes i postals hi ha altres documents com llibres dedicats d'un i de l'altre mútuament i com a síntesi de tot plegat podríem dir que es tracta d'una relació que s'inicia amb un to de respecte i de reconeixement en el qual dues persones properes i que es reconeixen moltes afinitats es demanen ajuda per anar fent camí al principi dels anys 50 per poder dur a terme la seva activitat. Josep Pla demana ajuda a Jaume Vicenç Vives perquè amb les seves relacions a Madrid aconsegueixi que els seus llibres passin la censura, per exemple, i Vicenç li demana a Pla també que l'ajudi a tenir un reconeixement públic més important i per tant que li escrigui alguns articles a la revista Destino per poder ell també anar a Madrid a demanar permisos per diferents coses. En primer lloc per la creació d'una revista en català per la qual acabarà no tenint el permís, però que Josep Pla de seguida li escriu no un sinó 2 articles seguits en el seu calendari de 5 fetges de la revista Destino.